Partit jugat aquest dissabte a la tarda, tarda-nit, contra la Unió Santa Coloma. Victòria per 3-5, més ajustada del que indica el joc. Als 30 segons, amb una gran jugada de José, ens posem 1-0, 0-1, i fem el 0-2, 0-3, 1-3, 1-4 ens anem a la mitja part, 1-5 només comença la segona, i aquí doncs baixem una miqueta, jo crec que una miqueta perquè ens confiem, i l'altra perquè ells comencen a apretar fort, i amb dues pèrdues de pilota ens fan 2 gols, un ja gairebé cap al final, i bé, tot i que disposem d'ocasions, doncs no acabem de rematar-les. Bon partit per això, amb una pista molt maca de jugar com és el pavelló nou de Santa Coloma, i res, a rebre el Manlleu, segon classificat a la Lliga, i a veure com surt tot.